Sindiquem de manera precisa el dia, el mes i l'any en què té lloc o ha de tindre lloc un fet, el que fem és fixar-ne la data. La meva data de naixement és el 14 d'abril. Un bon dia, veritat? De 1992. Sí, sí, com ho sentiu. 27 primaveres. Ni una més ni una menys. I ahir em quedaré. Soc de bona data, jo. D'altra banda, a la informació sobre alguna cosa que permet conèixer-la o que facilita la formació d'una idea, d'un juïn o d'una conclusió, se li diu dada. Així, en l'àmbit de la informàtica, per exemple, tenim banc de dades, base de dades, processament de dades, tractament de dades, protecció de dades... Quan per alguna qüestió algú vos demana informació personal vostra, vos estarà demanant les dades personals.